The Columbians dot the hillsides where once there were hickory and chestnut. Estàvem un dia així buscant informació a internet i res, vam anar per a la web de recerca secundària i a partir d'aquí vam veure un enllaç que portava aquí al Parc Científic. Doncs perquè hi ha anys anteriors hi havia hagut alumnes que havien realitzat el seu treball de recerca amb la col·laboració del parc i els havia anat molt bé, havien fet uns treballs molt interessants. Volíem mirar una mica com és això de treballar en un laboratori investigant per saber si és ben bé el que realment ens interessa o ens agradaria fer durant la major part de la nostra vida. Disposarem del material adequat per fer la nostra recerca i també estarem treballant en un ambient científic que és el que pretenim dedicar-nos. Nosaltres hem relacionat els efectes nocius de la nicotina, que porta el tabac, amb l'envelliment cel·lular i la mort, la letalitat de la cèl·lula, i també la seva genotoxicitat, i estem mirant de relacionar-ho tot això. Crec que és una gran oportunitat per conèixer aquest món, que és difícil però que està molt bé, i per conèixer els seus materials i quina és la seva dinàmica. Fer laboratoris en un laboratori de centre queda molt curt i per provar realment si és això el que m'agrada i què realment m'agrada. El nostre treball és de les cèl·lules mare i el que farem és cultiu cel·lular i veure la diferenciació que tenen les cèl·lules mare en diferents teixits. Farem la síntesi de l'àcid acetilsalicídic i després també estudiarem tots els diferents tipus en què es ven aquesta aspirina. M'interessava molt la genètica i la biologia en general, però no me l'han agafat i ara faré regeneració òssia, d'estudiar biomaterials i construir estructures, que m'interessa molt. Immediatament, ja han quedat per d'aquí 2 setmanes, fer les pràctiques, realment molt interessant. Esperem que surti un treball de recerca molt maco. Estem fent un treball sobre biomaterials, que són per després introduir-los al cos en cas d'una lesió. I aleshores estem comprovant una mica l'adhesió de proteïnes que tenen per saber si són aptes per introduir-los al cos o no. Puede hacer él una investigación pequeña y practicar lo que se hace especialmente en la investigación cada día. Projecte de recerca a secundària, al Parc Científic, una experiència que trobo superinteressant pels alumnes perquè és una manera de poder veure realment el funcionament d'uns laboratoris punters i d'una aplicació a la ciència i a la societat que des dels instituts no els hi podem fer arribar. La veritat és que sí, m'agradaria fer el grau de bioquímica, que em sembla molt interessant, i per què no, treballar d'investigador, és molt interessant. M'ha estat explicant una mica la seva feina i és impressionant, impressionant. Que d'alguna manera comencin a donar les seves primeres passes cap a la universitat i cap a la investigació, tema en el que en aquest país estem mancats. Per tant, em sembla una iniciativa meravellosa. I crec que és una possibilitat molt gran i personalment m'ha agradat molt l'experiència i no m'importaria repetir-la.